És l'alegria de la colla dels Blancs instants després de conèixer que han estat els guanyadors de l'estirada de corda d'adults per 13è any consecutiu. La força blanca ha estat una vegada més molt superior i la colla dels Blaus no ha pogut fer res per aturar-la. Als Blancs només els hi han calgut 12 segons per tombar el seu rival. Costa molt, però va costar al principi i ara jo crec que això va sol. La vostra és l'arrencada inicial, que bueno, jo crec que no ha calgut ni parar-los, sinó que directament cap avall. Els Blancs han guanyat la primera i segona ronda i per tant ja no ha calgut fer-ne una tercera. Després del fort esforç, les cares d'eufòria dels Blancs contrastaven amb la frustració dels Blaus, que no acaben de trobar la fórmula per guanyar aquesta prova. Sí, hi ha hagut anys que ho hem intentat preparar més, anys que ho hem intentat, que no ho hem intentat preparar tant, però sí que és cert que sempre hi ha un grupet de gent que intenta ficar-hi una mica de cap, però no surt, no passa res. Sens dubte, l'estirada de corda és un dels reptes pendents de cara a l'any que ve per la colla dels Blaus. Els Blancs, per la seva banda, ja pensen en una nova victòria i baixar, si és possible, dels 12 segons.